Estem a la plaça de la Font, a Tarragona, i estem esperant un sommelier de la terra que ens recomanarà un lloc per fer unes bones tapes i una cerveseta que m'han dit que fa plorar d'il·lusió. Què tal? Com anem, senyor? Molt bé, escolta, on anem avui? A veure. Mira, avui anem a un lloc que vull presentar, que l'acaben d'obrir fa pocs dies aquí a Tarragona, i veuràs com t'agradarà. Escolta, Què m'expliques del Lola Tapes? doncs a l'Ola Tapes podràs trobar un local on tracten la tapa amb molta cura, el material i el producte de primera qualitat, i amb molta estima per la terra i el quilòmetre zero. O sigui, un producte molt de proximitat. Doctor David, quina elegància! Hola, què tal? Com anem? Escolta, David, que un bar de tapes en tingui la delicadesa d'utilitzar un peix d'aquests que anomenem sense preu, em posa allò de gallina a la piel, Sí. Què és això? Va, explica'ns. Això és la moixina. És un peix que és tipus tauró, que aquí és molt típic de la costa de Tarragona, saps? Després aquí ho macerem com si fos adobat, que amb l'all, el comino, l'orègano, el pimentón, el vinagre, ja quan està adobat aquí. I quant de temps li deixes així? Un dia, normalment, un dia. Es deixa un dia, aquí està, després l'enfarinem i al plat, i a jaranjal. Ostres, tu. I escolta, aquí també he vist una cosa que, de veritat, m'encanta. Què tenim aquí? Les ortigues a mar, també de la costa del Delta, que són molt típiques aquí, a la part de Tarragona, i això, doncs res, ho tenim que enfarinar amb l'oli molt calent i després, com veieu, fregitzetes i estan boníssimes. Fantàstiques. Escolta, i aquesta mica de vinagreta, aquest acompanyament que hi poses aquí a l'amanida, què és això? Fiquem una miqueta de boquer i després una mica de vinagreta de morenga i espècies, tot. Clar, jo anava a dir dos fregits, a més aquí tenim un adobat que hi va de meravella, però em sembla que ens falta alguna cosa aquí, David. Home, ja t'ho havia preparat jo, això, home. Sí? Perquè, clar, jo aquí estic veient, aquí, el sommelier Xavi, que s'està fotent una cervesa i, en canvi, nosaltres, doncs vinga. I una cosa important, a mi m'han dit que ets un gran discjòquei. Per tant, jo crec que la millor manera de brindar avui és amb musiqueta, no? Va, fotem una mica de canya. Vinga, va. Au. A veure. Una mica de funky, que vagi. Salut! Salut! Avui comencem amb el got de mitja pinta buit, perquè el que es tracta és de que en Guillem ens expliqui com es posa una cervesa en un got. Guillem, vinga, va. Molt bé, Pep. Mira, el primer que t'he d'explicar és que a cada regió hi ha una tradició diferent. A Alemanya ho fan amb 3 temps, a Bèlgica amb un temps, i a Anglaterra, al Regne Unit, depèn de si és al nord o al sud. O sigui que no hi ha una manera. Però sí que et puc explicar què farem quan ho fem d'una manera o una altra. Doncs vinga, va, a veure. Obrim l'ampolla. Primer és obrir l'ampolla, importantíssim, si no, no surt. Llavors ara farem amb 3 temps. 3 temps que busquem és fer molta bromera. Clar, que fem aquesta escuma, aquesta crema. Sí, llavors aquí el que pretenem és fomentar la cremositat de l'escuma i, a més, que s'alliberi el màxim de gas possible per a aquelles persones que els agrada la cervesa sense molt de gas. Molt bé. Deixem reposar i mentre reposa fem l'altra manera. L'altra manera és tot d'una. Tirar la cervesa amb el got una mica tombat. Exactament, perquè no faci massa bromera i ens permeti omplir-lo amb una sola. Però sempre ha de quedar una mica de bromera, una mica d'escuma. Però aquí és molt més carbònica, la cervesa, si et fixes, les bombolles. Aquí ara tornem a tirar. Sí, fins i tot amb alçada, sense por. Clar, això és el que es fa una miqueta, sobretot això, no? Que ens faci aquesta cúpula. Sí, aquesta corona, no? Que li diem als cervesers. Hi ha molta gent que li agrada i molta gent que no. Llavors, per això hi ha els dos tipus, les dues maneres. I aquí, encara, ara podem acabar d'arrodonir-ho. Per tant, totes dues maneres són
vàlides, només es tracta, depèn del gust de cadascú. Exactament. Sabent-ho, podem escollir. Doncs escolta, brindem per la manera de tirar una cervesa. Brindem.